La botiga aquesta és de l'any 1920, però ens necessitàvem més lloc i vam agafar un local aquí a la Rambla. Però pagàvem 1.500 euros al mes. I ara, com que se'ns acabava els 20 anys de contracte, ens el pujaven a 2.400 i el vam deixar. El 22 roba s'ho va expropiar. I llavors, esclar, el que va sortir beneficiat era l'amo del local. Nosaltres vam haver de marxar.